que a vegades es defineix a si mateix de manera una mica injusta com un mer divulgador. No és només un divulgador, sinó que és també un creador, és també l'autor d'un pensament propi, d'una aportació d'una enorme rellevància. I la prova és que Lluís Duch, com tot pensador ambiciós, és un forjador de llenguatge. És algú que es troba que en el moment d'elaborar un pensament ha d'elaborar paraules noves, ha d'elaborar expressions pròpies. I una vegada ens deia, amb un punt de malícia, que en els seus llibres ell el seu pensament el desenvolupava en el cos del text i que, en canvi, en les notes, les notes de peu de pàgina, que en els llibres de Duch les notes de peu de pàgina són molt importants, en les notes de peu de pàgina el que feia era divulgar el pensament d'aquells autors amb els quals se sent incòmode. D'alguna manera, en el text ens presenta el que Duch escriu, el que Duch pensa, i a les notes els autors que l'incomoden. Per tant, la polèmica amb la resta d'investigadors. La introducció d'aquest llibre val el llibre. És la impressió que jo n'he tingut i que si no tinguéssiu prou temps per llegir tot el llibre no us perdeu la introducció. El llibre, en general, té l'habilitat de parlar de comunicació sense parlar de tècniques de comunicació. L'aspecte interessant d'aquest llibre em sembla que és que tracta els temes profuns de la comunicació religiosa. L'antropologia sexual, és a dir, la nostra comunicació religiosa té pendent aquest tema, tant pel que fa al sexe com a tal, com sobretot pel que fa a la dona. Inexplicablement, la teologia catòlica del nostre país segueix sent misògina i antifeminista en unes proporcions tremendes, i això en la nostra cultura és fatal. Aquesta reivindicació del llenguatge obert, del llenguatge plural, del llenguatge vàlid per aquella cultura a la qual es parla, és una reivindicació molt interessant per l'experiència, per tota l'experiència, però especialment per l'experiència religiosa. Torno al que he dit al començar. Llegiu-vos la introducció, que disfrutareu, i com que segurament tindreu temps, llegiu-vos tot el llibre. Trobem en aquest llibre de Lluís Duch una reivindicació del llenguatge com una manera veritable, en el sentit d'ambigua i incompleta, d'expressar la realitat. Cito pàgina 32. L'emparaulament constitueix el centre de les possibilitats expressives de l'home, tant en les seves relacions amb Déu com amb si mateix, amb el proïsme i amb la naturalesa. L'emparaulament no fa sinó obrir i afermar les possibilitats d'encontre de l'home amb l'alteritat, amb l'altre i amb els altres. Per això mateix la perversió de la paraula no és tan sols ni primàriament un desajustament de caràcter gramatical o una certa, sovint molt profunda, degradació del lèxic emprat en un indret determinat, sinó que es tracta d'un fenomen que conté al mateix temps la causa i els efectes d'una situació social, religiosa i política que es caracteritza per una enorme precarietat, una angoixa generalitzada i una desorientació que a primer cop d'ull sembla insuperable. Defensa també molt clarament la paraula en femení. Aquest és un aspecte del llibre gairebé insòlit en aquesta mena de textos, no en l'autor, i que m'ha interessat molt. És extraordinari com l'autor arriba a copsar aquesta dimensió d'exterioritat interior o d'interioritat exterior de la paraula en femení, no solament en els apartats on de manera explícita s'hi refereix, sinó també en altres temàtiques, com la reflexió sobre les estructures d'acollida o la necessitat de consol, on jo diria que clarament aquest punt sorgeix entre línies. Per això m'he de referir breument al que l'autor denomina la masculinització de la paraula. Diu a la pàgina 103. No hi ha cap mena de dubte que ha estat en l'àmbit religiós on la nefasta masculinització de la paraula ha tingut i encara té una presència més activa i unes conseqüències més desestructuradores i decebedores no sols per les dones, sinó, per paradoxal que això pugui semblar, pel conjunt de la població. Estem davant, al costat, d'un gegant. Un gegant intel·lectual. Ell fa servir aquests conceptes que ja havia fet servir en altres llibres seus, que aquí els desenvolupa d'una manera molt, molt sintètica i brillant, que són aquestes estructures d'acollida,
que són estructures d'acollida que, m'agrada molt com ho explica, permeten passar el nen que neix en una societat, en un lloc, un nen que no ha triat el seu lloc, ni la família, ni ha triat res, troba allà aquell nen, aquell infants que no té paraula, permet emparaular-lo. Però hi ha una quarta estructura d'acollida que és una recent, i ell cita, ara no recordo de qui és la cita, cita un intel·lectual que diu que els mitjans de comunicació moderns són després del foc, no? Un dels passos més nous, més importants, més decisius de la civilització humana. Aquesta quarta estructura, que és nova i que és un salt en la condició humana o en la civilització humana equiparable al descobriment del foc, és l'única de les quatre estructures que permeten aquell nen que no parla emparaular-se, l'única que no ha perdut la confiança. Això em sembla que és de les coses més importants que diu el llibre. El llibre es presenta com un informe o com un estudi sobre els fenòmens religiosos com a praxis comunicatives. Es titula Religió i comunicació. Però el llibre realment també és una visió, una diagnosi gairebé, del món actual, d'allò que ens passa a tots nosaltres en aquest món al principi del segle XXI. És una foto, em sembla a mi, des del punt de vista, en aquest cas, des de l'angle religiós i comunicatiu, d'allò que ens passa ara, en aquest moment, a tots nosaltres, a la gent d'Europa. La lectura d'aquest llibre m'ha provocat a mi, primer de tot, una injecció d'optimisme. Hi ha intel·lectuals. Encara hi ha intel·lectuals. Potser l'intel·lectual necessita la distància que potser ha tingut Lluís Duch. Una distància que li permet ser lliure i li permet pensar i sobretot dir allò que pensa sense cap tipus de problema. Sobre altres característiques del llibre, ja s'ha parlat molt aquí de la creació de conceptes. El món tal com el veiem, la gent, nosaltres, és un món tot barrejat. Ell, Lluís Duch, citant Berger, diu: la crisi religiosa no és una crisi de secularització. Es diu molt, el món està secularitzat. No, no és una crisi de secularització, és una crisi de pluralisme. I crec que és així, és una crisi de pluralisme. Ara bé, el pluralisme es deu definir per la superabundància. Hi ha una superabundància d'idees, de valors, de grups, de propostes. Bé, és paradoxal que en aquesta superabundància, en aquest món tan plural, el llenguatge, els llenguatges humans, com ell constata molt bé, com ell constata, s'hagin empobrit. Aquest pluralisme, la segona cosa paradoxal, ha portat una crisi de les religions establertes en el sentit, la crisi, en el sentit que s'han replegat. La quarta estructura d'acollida inspira confiança i, per tant, inspira una confiança més que provoca una cosa que en el nostre món n'hi ha molt, que és credulitat. Perquè, justament, diria jo, les tres estructures d'acollida clàssiques, en les seves transmissions, no van transmetre prou esperit crític, no van transmetre prou crítica. Crítica en el sentit grec, en el sentit de permetre que les persones tinguem criteris. És a dir, la nostra societat, diria jo, que és una societat mancada de criteris. I aleshores posem la nostra confiança, diríem, d'una manera crèdula. I per això algun antropòleg important ha parlat del nostre temps com d'un temps on hi ha molta credulitat. Que jo sóc, en el fons, sóc optimista. Però aquest optimisme, aquesta esperança, com deia una poetessa alemanya, l'autèntica esperança sempre es troba frec a frec de la desesperació. És a dir, l'esperança no és la simple espera, sinó que l'esperança d'alguna manera és un salt qualitatiu. O com deia Horkheimer, l'autèntica esperança és que ni el mal ni la mort no tindran la darrera paraula.
En aquest sentit, sóc molt esperançat i això crec jo que implica ser molt crític amb el moment present. És a dir, intentar defugir el que podríem dir la idolatria del moment present. La idolatria de les marques, la idolatria de l'establishment, tantes i tantes idolatries que en el fons no són sinó maneres de procurar-se bona consciència, però que en el fons, més enllà d'aquesta bona consciència, ens deixen decebuts i ens deixen, diríem, sense saber què fer. Crec jo que el cristianisme d'avui en el fons té els mateixos problemes que el cristianisme de tots els temps. I és aquesta tensió entre el centre i la perifèria. Un mestre, un professor que vaig tenir jo, un dels millors professors que he tingut, Ernst Bloch, deia sempre que el millor de la religió o de les religions és que provocaven heretges. Aquesta frase, aquesta butada, pot semblar això, un acudit, però conté una enorme veritat. Les religions, i això es pot aplicar al judaisme, a l'islam, en el fons a les tres religions occidentals, les religions s'han mantingut sempre no a partir dels establishments, no a partir dels centres, sinó a partir de les perifèries. I això en el nostre temps crec jo que és també així mateix. És a dir, allò que salva les religions no són els sistemes, les declaracions, l'espectacle, la teatralització tan freqüent als nostres dies, sinó que allò que salva les religions és el testimoniatge dels qui troben interessant, en el cas concret del cristianisme, que troben interessant això de ser cristià.